Ja està? Sí. Ah, t'ho dic. Pues se diu: en arribar al lloc de gentil qualsevol cristià sia, diran tots a l'abadia i al Santíssim Sagrament. El Santíssim Sagrament hi està exposat a l'altar. Vos Pascos de Jesucrist i tots les han de celebrar. D'allà Belém, d'allà la terra santa, ai, adoren Jesús amb alegria santa. D'allà Belém, cantem amb alegria, i anirem a dar los Pascos a Maria. A Marió, Sant Carrió, portava dues xapes per tomar los focs que no feien penades. Sant Carrió portava un martell per tomar los focs que no feien crespell. Sant Carrió, donau o no donau i que no n'han de més d'espera. Una està molt bé darrere i va molt vol passar. Menant una puça blanca, l'amor volen assuar. Sant Carrió portava dues xapes per tomar los focs que no feien penades. Sant Carrió portava un martell per tomar los focs que no feien penades, crespells. En aquesta casa hi ha la flor de la clavellina. Ai, tenc que collir clavells i en camel com la vida. Sant Carrió portava dues xapes per tomar los focs que no feien penades. Sant Carrió portava un martell per tomar los focs que no feien crespells. La Madonna sortirà i de dins la cuina brillada i dirà a la criada que mos tregui la panada. La panada és més grossa i el bo no pas cantadors. Si la teniu, dona-los, i si no el buscaran la porta. Sant Carrió portava dues xapes per tomar los focs que no feien penades. Sant Carrió portava un martell per tomar los focs que no feien crespells. Sant Carrió. Finisce.